Quantes vegades ens hem preguntat per què estem fent les notícies del vespre a 8:45 i en alguns llocs a les 9 i en altres llocs fins i tot més tard? O per què els nostres hàbits, costums, estan molt condicionats pels horaris? Avui, la taula que hem reunit intentarà arribar a conclusions i anar una mica més lluny d'allò que, diguem-ne, és l'anàlisi superficial. Per tal de discutir-ho, tenim amb nosaltres la Trinitat Cambres. Trinitat, benvinguda. Ella és cronobiòloga. D'entrada, la cronobiologia és una ciència exacta o és una ciència que s'aproxima a l'exactitud? No, és una ciència. Per tant, com a tal, té un mètode científic, té unes hipòtesis, uns plantejaments... Però no té a veure amb els cercles circadians i coses d'aquestes? Té a veure amb els ritmes. O sigui, de fet, seria com els nostres horaris interns es poden adequar o alterar pels horaris externs. Si hi ha una persona que porta anys i panys intentant convèncer-nos que hauríem d'intentar millorar com a mínim els horaris o d'adaptar-los a una manera de fer diferent, és en Jordi Ojeda. Jordi, benvingut, professor de la Universitat de Barcelona i membre fundador, en diríem, d'aquesta iniciativa de la reforma laboral. Pel que veig, aquest membre fundador no ha estat massa secundat per la societat en general perquè tant de temps intentant-ho, de moment poc hem avançat. És una iniciativa de reforma horària que ens hem plantejat un projecte de 3 anys i que tot just hem acabat el primer. Per tant, no hem arribat ni a la meitat del camí. Una cosa és que nosaltres sentim de fa molt de temps que hem de canviar i hem d'adaptar-nos, una altra és que aquest programa hagi començat fa un any. Hem començat fa molt poc. Per tant, el que jo he dit, posem-ho, diguem-ne, en quarantena. També en aquesta línia, Fabián Mohedano, que tal, benvingut, el Fabián Mohedano, també fa temps que lluita en aquesta línia, en la línia d'intentar adaptar els usos horaris. Jo no sé si de la Catalunya futura hauria d'anar per davant, diguem-ne, dels canvis que l'estat espanyol sembla que resisteix a fer. No és casualitat que hagi nascut en aquest moment, en un moment on es qüestiona tot en tots els àmbits, àmbit social, econòmic, polític. Per tant, aquesta iniciativa entra en aquest context de reformar coses que hem fet en els últims anys i que no ens han agradat. Tenim uns horaris inèdits, uns horaris, diguem, franquistes, i el que ens plantegem és avançar per recuperar uns horaris que ens són propis per al ritme circadià o per la nostra condició d'éssers humans en el que t'aixeques al matí, esmorzes, quan el sol està al davant de tot, dines, i quan el sol es posa sopes. I ara ho estem fent tot això d'una manera desendreçada. El Carlos Uslares, què tal? Institut Químic de Sarrià, Ramon Llull, professor de l'Escola de Negocis, però home també que ha viscut molt fora d'aquí. I, evidentment, els horaris d'aquí probablement no tinguin res a veure amb els horaris ni tan sols dels països més pròxims als nostres països veïns, no? I som una rara avis, l'estat espanyol, quant als horaris. O quan als costums aplicats als horaris, vaja. Correcte. Inclús la implicació que té això, diguem-ne, en termes d'eficiència i en termes d'economia. Quan deies això dels anys viscuts fora, jo he estat 8 anys als Estats Units i, lògicament, clar, tenia temps de fer moltes coses, en quant a formació, en quant a hobbies, en quant a vida familiar, i aquí a Espanya, desgraciadament, no és el que passa. Normalment... Parlarem molt dels horaris, perquè, clar, un s'acostuma a pensar 9 to 5, que ens ha arribat bàsicament del que en diríem la manera d'organitzar la feina allà, de 9 a 5, tampoc dona la sensació que un hi hagi de dinar a les 12, no? És a dir, hi ha dues coses, una és l'optimització i l'altra són els costums, que jo no sé si hauríem d'anar-nos a un extrem de dinar a les 12 i sopar a les 6 de la tarda, que jo no sé si al sud d'Europa això es podria adaptar. És això també el que estem parlant? Han sortit moltes coses. Masses coses, sí, perquè normalment llenço moltes... Mira, d'entrada, la iniciativa de reforma horària és una iniciativa que ve de la societat. S'han reunit al voltant de 15 experts que venen de diferent procedència, molta gent que portem molts anys investigant sobre el tema, i que, com bé dèiem en Fabián, en un moment molt important ens hem plantejat de dir, escolta, tot això que estem tant de temps parlant, per què no ho posem a sobre la taula ara i ho podem tirar endavant? Però, com bé dèiem, surt de la iniciativa de la societat. I, per tant, el que fem nosaltres és una part pedagògica d'explicar per què estem on estem i què hauríem de fer per poder canviar. Per què estem on estem? Fa un moment hem comentat que tenim uns horaris franquistes. Doncs el fet, per exemple, de fer les notícies tan tard és degut al fet que durant la postguerra molta gent que tenia doble feina, que treia pel matí i després per la tarda feia hores, que en deien, el meu pare deia jo faig hores per la tarda en un altre lloc, doncs les famílies esperaven que vingués el pare de família per sopar
tots plegats. Això els mitjans de comunicació ho saben i per això les notícies a la ràdio són a les 9 i la gent sopa al voltant de la ràdio i amb tota la família. Això en el tardofranquisme, no? Bueno, però fins avui som el país d'Europa on les notícies comencen més tard, per no dir del món. I clar, tot això vol dir que el prime time també, quan nosaltres comencem el prime time de la nit, és quan Europa acaba el prime time. És totalment al revés. I tot això, amb la cronobiologia, Trinitat, com ho lligaríem? És a dir, el nostre cos estaria millor i aniríem més bé si canviéssim una mica tot això, tot aquest cercle viciós? A veure, has de pensar que sí. Clàudia, el tema de salut no és únicament dependent d'un sol punt, és un tema multifactorial, depèn de moltíssimes coses, però una d'elles sí que és cert que són els horaris. Llavors, potser que hem de tenir present és que el nostre cos té una ritmicitat interna, té un rellotge intern, que ens fa que siguem diferents a cada hora del dia i a cada hora del dia fem una cosa adequada per ell. És a dir, el nostre cos no secreta les mateixes hormones a primeres hores del matí que a últimes de la tarda que a la nit. Fa coses diferents. Llavors, el fet d'adequar els horaris, què ens permet? Home, com a mínim, ser conscients que necessitem uns horaris regulars, estables, tenir uns horaris que vagin d'acord amb els del nostre organisme per dormir, per menjar, que no és el mateix sopar a les 10 del vespre pel nostre cos que sopar unes quantes hores abans, i que sopar cap al vespre indueix una sèrie d'alteracions metabòliques i una sèrie de riscos per la salut. Per tant, jo crec que tot això es pot tenir en compte. La pregunta que tothom ara en aquests moments es deu estar fent i que s'ha fet molt de temps és quina és la primera peça que cal canviar? Aquest és el... El rovell de l'ou de tot això, que començo a canviar el primer de tot. No, Eduard, i per això se n'ha parlat durant molts anys i no hi ha hagut èxit. I nosaltres plantegem un mètode. Un mètode. O sigui, nosaltres diem, necessitem 3 anys, com deia en Jordi Ojeda, o sigui, un primer any per analitzar, per fonamentar com hem de fer això, i hem fet un estudi que ara té un informe on té el president de la Generalitat. Estem en una comissió d'estudi al Parlament de Catalunya, una comissió d'estudi aprovada pels 7 grups. En una legislatura com l'actual, els 7 grups van donar llum verda perquè això es posés en marxa, i amb un estudi també en el com es diu, l'òrgan de... Per què vols dir, Europa? Treball. No, ara no em surt el nom. La qüestió és, en el món del treball, en el món general i a la comissió d'estudi a la reforma horària. Un segon any per fer proves pilots i mesures exemplars i un tercer any per la reforma. Què és el que diem en relació al que s'ha fet durant tots aquests anys? Que necessitem un moment zero. És a dir, que necessitem posar d'acord aquí, el món del treball, el món de l'ensenyament i els horaris escolars i universitaris, el món del comerç... M'estàs parlant com quan vam canviar la moneda? És a dir, que el dia abans i el dia després serien una mena de moment zero? O sigui, necessitem un moment zero per posar d'acord el que dèiem, l'administració, el treball. I el que ens agrada és dir que ens volem assemblar a la llei del tabac. Perquè la llei del tabac el que va suposar és que es prohibia fumar en llocs tancats públics, però hi ha hagut un canvi d'hàbits, s'ha reduït el consum i ara hi ha molta gent que en comptes de fumar al menjador de casa surt al balcó. És a dir, nosaltres no podem posar-li una pistola al pit a ningú perquè dini a les 12 del migdia i sopi a les 7 de la tarda, però podem fer un canvi per acompanyar... Molt bé, Fabià. Jordi, estem per tant en el segon any? Hem fet ja el primer any i estem ja iniciant 2015, és el segon any? Correcte. Hi ha una justificació a tot això que estem dient que necessitem un instant zero, és que diem que el temps és un factor sistèmic. Sistèmic vol dir que allò que tu fas en un moment té un efecte en un altre moment. Llavors, nosaltres dividim el problema del temps en 3 nivells. El que diem els horaris de la societat, que són els horaris de la televisió, els horaris de les escoles, els horaris dels bancs, els horaris dels mitjans de transport. Això serien els horaris de la societat i també està molt regulat per convenis, per lleis, etc. Després hi ha un altre nivell que nosaltres diem els horaris laborals, que depèn, diguem-ne, de la feina que tinguis. I per últim hi ha un altre nivell que diem que és l'horari de les persones, que és la forma en què tu gestiones, administres el teu temps. Tu mateix, quan arribes a la feina, què fas primer? Mires el correu, mires el telèfon, fas primer trucades, llegeixes tots els mails o primer llegeixes un i contestes, La forma en què fas les coses és una decisió teva perquè ho pots gestionar. Doncs aquests 3 nivells o canviem tots a la vegada o és molt difícil. O canviem els horaris de la societat, canvien els horaris de les empreses i canviem els horaris de les persones, o és molt difícil que tots plegats puguem viure en una societat diferent. Aquesta discussió l'hem viscuda, Carles, amb altres societats, és a dir, l'anglosaxona, per exemple. Als Estats Units s'ha preguntat, bàsicament, sobre els seus horaris. És una discussió que tenen? Sí, definitivament.
Però jo diria que el criteri d'eficiència, que en aquest cas els anglosaxons d'alguna forma primen, jo crec que han arribat a la conclusió que un horari més compacte i que pugui permetre que la gent acabi al voltant de les 5 de la tarda, a més, li deixa, anem a dir, amb una predisposició d'estar molt millor anímicament per tornar l'endemà. Hem de pensar que ara, avui en dia, qualsevol empresa, en comparació als anys aquests que parlàveu abans, l'èxit de qualsevol organització està basat en el capital humà. I, per tant, la gent ha de saber conciliar aquests horaris per fer altres activitats, inclús, jo diria, activitats formatives. Un dels problemes que tenen moltes empreses és que els seus empleats és que difícilment poden començar un programa de formació a partir de les 8 o les 9 del vespre. I, per tant, això també afecta la productivitat de l'empresa. Ens hem acabat convencent, per exemple, que a Nord-Amèrica, als Estats Units, per exemple, la majoria de gent viu a 1 hora o més de distància de la feina i, per tant, aquesta, diguem-ne, finalització que pugui ser a les 5, acaben sent les 7 que arribes al teu destí. I aquí també ja comença a haver-hi molta gent que té aquestes distàncies. Nosaltres tenim una característica que quasi és única en el nostre perfil, que és el que es coneix com el presencialisme. Nosaltres valorem com una cosa positiva el fet que et quedis molta estona a la feina, encara que no... Si tu tens 2 persones, el jefe es queda amb la persona que es queda més temps perquè sembla com més responsable, quan s'hauria de quedar amb el que plega abans i fa la feina, perquè és molt més productiu. Doncs són curiositats que també en una època també franquista, en la qual hi havia una relació molt paternalista per part de l'empresari, en el qual l'empresari et deixava fer accions personals en hores de feina, i això tu ho valoraves i ho recompensaves fent les hores que calguessin a l'empresa. Doncs això, a la llarga, ha suposat que nosaltres veiem com algo habitual que en hores de feina fem coses personals. I per què tots ho admetem? Ostres, perquè en comptes de sortir a les 6 sortim a les 8. Llavors, al final, tu ets el jefe i dius, ostres, què haig de dir, no? Si després... El dia que no hi hagi ningú a l'altre costat del telèfon i de les altres oficines no contestin a partir de les 6, evidentment es començarà a produir aquesta sensació de per què estic més enllà de les 6. Explico un cas d'una empresa que ha passat això. Santa Coloma de Farners, una empresa industrial amb construcció. Tenien el mercat espanyol i el mercat francès. Arriba la crisi i cau el mercat espanyol. Es focalitzen en França. I li pregunto al president, diu, aquí quin horari es feu? Diu, quan el meu pare acabàvem a les 7, ara acabem a les 5. És a dir, que gràcies a la internacionalització, per tant, adaptació d'uns horaris més planetaris... A mi no m'agrada parlar d'horaris europeus, perquè és que a Àsia també fan de 9 a 5. I a Sud-amèrica... No, crec que aquí... És que això es diu horaris europeus, però no és horaris europeus. Els Estats Units. O sigui, és a tot arreu, és al món. És a dir, al final és un tema circadià, però és un tema de sentit comú. Som l'únic país de tot el món sencer que tenim el fus horari canviat. Vull dir que el Franco va canviar el fus horari a l'any 40 per tenir el mateix horari que Hitler, i això no s'ha canviat. Sí, però en relació al fus, Jordi, els francesos tampoc tenen el mateix fus. O sigui, els francesos i el Benelux tampoc, i Algèria, on ha viscut... O sigui, tampoc té... Si fixes el mapa, Algèria encara té el mateix que França. Pel Jordi, hauríem de tornar al GMT? És a dir, un primer pas, no sé si això entra dintre de la cronobiologia o no. Parlant clarament, com a Espanya sí, si fossin només Catalunya hauríem de pensar-ho. Si fóssim Catalunya, però si el GMT passa pel Mediterrani. Bueno, però perquè tenim la proximitat a França. O sigui, ara aquí a les 9 és de nit, però a la Corunya a les 10:30 és de dia encara. I la Corunya està a sobre de Portugal, vull dir, depèn de com canviem. Això té alguna, diguem-ne, conclusió a nivell cronobiològic? Sí que té molt a veure pels efectes que té la llum sobre el nostre sistema intern. Llavors, clar, en el cas de Catalunya estem relativament al costat de França, és una altra història, però és veritat que a Galícia l'horari és totalment diferent i les hores de llum que reben encara s'ajuda més a retardar. O sigui, des del punt de vista fisiològic, la llum té un efecte diferent si es rep al matí que si es rep a la tarda. La llum de matí primera hora ens ajuda més a sincronitzar, adaptar-nos al món extern, però la llum de tarda el que ens fa és que ens anem desplaçant cada vegada més, i aquest és el problema. Com seria una societat que bàsicament tingués aquesta mena de conciliació, de temps més lliure en la part última de la tarda, pogués disfrutar més de, no sé, de hobbies, d'aficions? Home, jo diria que seria més eficient, per una raó, i és que un cop que t'acostumes a fer un dinar molt frugal,
inclús a la mateixa oficina, que hi ha gent que d'entrada a vegades ho ha vist una mica malament, però si això és a canvi de poder acabar a les 5 de la tarda, és evident que aquella aturada del dinar no només és l'hora aquella que pares o les 2 hores, sinó que jo personalment, i em penso que és extensiu a tothom, costa després una mica reprendre una altra vegada l'activitat. Per tant, jo diria que en termes d'eficiència i productivitat està claríssim. Però és que, a més, si la gent pot desenvolupar i fer exercici i en termes això, probablement tu ens pots donar més evidències, si té bona salut i és feliç, doncs és evident que la gent arriba molt més confortable a la feina. Jo posaria una anècdota. Hi ha empreses que tanquen la llum a les 5 de la tarda. Sí, una anècdota o dues. Una anècdota és que als Estats Units, a qualsevol edifici gran d'aquestes oficines, sigui a Nova York o qualsevol ciutat, a partir de les 5 de la tarda, 6, entre 5 i 6, si tu entres o surts en aquell edifici, automàticament prenen nota i et controlen el security, perquè d'alguna forma ja és anormal que tu entris o surtis. O ets addict to work, que diuen ells. També, work alcoholic, però... O estàs fent alguna cosa que no quadra. Correcte, i aleshores això ja és indicatiu d'alguna cosa. Igual que és indicatiu que moltes empreses ja comencen a aplicar, perquè és una demanda de la societat, però jo diria de les empreses, sobretot en termes d'eficiència, que hi ha polítiques que impliquen que el treball s'ha de fer dins l'horari i no fer aquesta política d'alguna forma de premi o de compensació només per al fet d'estar més hores. Jo he llegit articles que, no sé si, no vosaltres, però gent que, per exemple, diu no, és que clar, un lloc on els partits de futbol són a les 10. Escolta, si són a les 10 és perquè bàsicament tot el món social està organitzat envoltant aquest prime time tan tardà, no? Just aquí no sabem què és primer, si l'ou o la gallina. Jo crec que en aquest aspecte el futbol va, diguem-ne, com a gallina. Però justament per això nosaltres no li demanem al comerç que tanqui abans, no li demanem al senyor Roures que canviï els horaris, o no li demanem a l'escola que canviï els horaris. Ho hem de fer tots alhora. És a dir, ha d'haver-hi aquest moment zero que ens ajudi a sincronitzar, posar les coses en ordre, altres vegades les peces del puzzle perquè tot funcioni. Jo afegiria una cosa més que l'hem dit, és la qüestió de la democràcia, que és per la que jo arribo tot això dels horaris. Hi ha qui arriba per la conciliació, hi ha qui arriba per la productivitat, hi ha qui arriba per la cronobiologia. Jo arribo per la democràcia. A mi el que em preocupa és que les estadístiques diuen que la franja de 30 a 50 estan o treballant o amb el temps de cura d'infants i de gent gran, i que per tant no poden anar als partits polítics, als sindicats, a les associacions. Això debilita molt la democràcia. Si ja venim d'una herència, d'una democràcia prou dèbil, si a sobre els horaris dificulten la participació, això ens deixa en una situació molt feble. Trinitat, jo no sé si és mite, llegenda, és moment de destrossar-ho si és així. És a dir, hi ha aus nocturnes, hi ha persones que funcionen a les 7 del matí com un rellotge i a les 7 comencen a apagar-se, o no és veritat tot això i algú s'ha posat aquesta medalla, diguem-ne? No, evidentment que sí. O sigui, tot el que és la ritmicitat circadiària ve regulat genèticament. Llavors som diferents amb el color dels ulls i amb el nostre tarannà circadiari. No és per un tema de repetició d'hàbits i de costums? Això, a més, o sigui, ho podem modular, però el tarannà de cadascú ve lligat genèticament. O sigui, quan algú de nosaltres diu jo funciono molt bé a les 9, però noi, jo a les 7 em començo a apagar com una espalmeta. D'aquí la importància una mica de la flexibilització d'horaris, tant a l'inici com al final de la jornada, perquè hi haurà persones que a les 7 del matí estaran perfecte, però altres persones que fins a les 9 o quarts de 10 no els hi demani res. I llavors, en el fons, si una persona no rendeix fins a les 10, quin sentit té que vingui a les 7? Potser li sortiria més a compte arribar cap a les 10 i sortir una miqueta més tard. Els departaments de recursos humans de les empreses han de començar a fer estudis cronobiològics i circadians dels treballadors. És que jo veig molt evident. Però això xocaria una normativa. No cal fer estudis. Jo crec que treballar per objectius ja funcionarien bastant bé. Perquè si treballes per objectius, jo crec que aquest problema es solventa. Sí, puc afegir un punt. Ella ho porta una mica a l'extrem. No, sí, puc afegir un punt, exacte, ho porto a l'extrem. Però també és veritat que hi ha estudis que mostren que el caràcter aquest matutí vespertí és molt més marcat en situacions en les que les persones treballen amb llum artificial, en persones que treballen amb llum natural, no. Llavors, clar, una mica, nosaltres, clar, vivim en un entorn que tenim llum baixa durant el dia i llum alta durant la nit, i això desestabilitza molt el nostre horari. Llavors, això, d'alguna manera, desincronitza les persones i fa que hi hagi tipus més radicals dels horaris. Els treballadors a l'aire lliure i que van, diguem-ne, es veu que tenen menys diferències. Els paràmetres de la llum natural? Sí, perquè la intensitat... Clar, nosaltres hem evolucionat en un entorn en què la llum del sol és molt brillant. Ui, doncs ara, un dia com avui, per exemple, que ha estat absolutament impossible veure el cel
pèl de quin color era més que el blanc. I tot el dia aquí tancats, encara. No sé si tots estaríem baixíssims i, en canvi, alguns, doncs... No, però que això contribueix a aquestes diferències horàries. El que passa és que hi ha un conflicte, es parla de la flexibilitat activa quan la persona pot decidir, per exemple, tenir una certa flexibilitat per entrar o una certa flexibilitat per sortir o una certa flexibilitat per anar a dinar. Això és flexibilitat activa per part del treballador. I es parla de flexibilitat passiva quan és l'empresa la que vol la flexibilitat i tu t'has d'adaptar a aquestes necessitats. Els torns, vaja. Clar, no, els torns o l'horari. Estem en una societat on la demanda del número de persones que necessitem a la feina va canviant al llarg de les hores, al llarg del dia i al llarg dels dies. De fet, això és la complexitat principal que hi ha amb els responsables de fer els horaris. O sigui, els horaris fa 20 o 30 anys eren molt fàcils de fer, no? Tothom feia el mateix horari i ja està. Ara ens trobem amb organitzacions que totes les persones d'aquella organització, totes tenen cada una d'elles un horari diferent. I això vol dir que la persona que fa els horaris té molta més feina, és molt més complexa que abans. No només fer els horaris, sinó a més fer la gestió, fer un seguiment, i llavors també exigeix també una responsabilitat per part del personal, del treballador, de saber com gestionar també les vacances, els permisos, i clar, tot això fa que sigui molt més complexa que abans. Aquesta és una miqueta la clau de tot el que estem posant sobre la taula. És curiós, no? Perquè abans heu dit que Franco va ser qui va modificar això fa 100 dècades, però clar, arriba un moment en què, igual que els efectes de l'evolució es noten al cap de molts anys, dona la sensació que aquí, per exemple, costi trencar un motllo que significa dinar a quarts de 3 a les 3 i dinar només en 20 minuts, si només tens 20 minuts, bàsicament. És a dir, canviar aquesta crosta que està molt arrelada i que no passa, per exemple, ni a Itàlia, ni a Portugal, ni a Grècia, ni a la resta de països del sud. Els nostres avis tenien aquest horari que dèiem... A la una dinaven. Els nostres avis eren més europeus que nosaltres, no? És l'única cosa que... Tenim un problema de 2 generacions, hem de tornar a 2 generacions abans. No hi ha cap país al món que hagi de fer aquest debat, perquè no hi ha cap país del món que hagi modificat. Sí que a l'Argentina també sopen més tard, però dinen a les 12 a 1. No sabem el motiu, desconeixem el motiu de per què allà. Aquí sí que ho sabem. Molta diferència, per tant, sí, però fan un bon berenar. Però, o sigui, quan es diu... És un tema d'horaris mediterranis, de cultura? No, absolutament no. No és un tema ni d'horaris anglosaxons i d'horaris mediterranis, no. És un tema d'aquest país, d'una situació concreta de fa 70 anys. És a dir, des de fa 70 anys fins als primers Sapiens havien fet l'horari que fa la resta del món, els 100.000 milions de persones que viuen en aquest planeta. En aquests moments hem dit que està aquest projecte en el segon any. M'imagino que el moment zero s'acostarà a finals del 2016. Jo no sé si l'heu fixat en algun moment. Sí, amb l'inici del curs escolar del 2016. Setembre del 2016? Sí, una data simbòlica, si després ha de ser el 17 o el 18, però en qualsevol cas nosaltres diem necessitem aquest any per a les empreses fer proves pilot de reforma horària i a l'administració, és a dir, que ja ho estem teixint tot això, i l'any que ve, és a dir, amb la legislatura nova, llei. Nosaltres diem que la reforma horària és una estructura d'estat. És a dir, ha de servir per construir aquesta nova realitat, sigui quina sigui, un estat independent, amb això no ens fiquem, però sí que hi haurà una nova realitat, és a dir, canviaran coses i, per tant, ens hem d'assemblar més a Europa i a la resta del món que no a l'origen aquest de fa 70 anys. L'inici del curs és un canvi de costums dels més joves, és un canvi de costum també de molta gent que passa d'horari d'estiu a horari d'hivern. És un moment també que tornes de vacances, ens fem tots idees de canvi. És curiós, perquè almenys a l'època que jo recordo de l'escola ja es dinava a la una. És a dir, fa bastant temps, però jo recordo, clar, si a les 3 ja portàvem estona al pati després de dinar. Per tant, de nens ja fas aquests horaris. És un canvi que fas, per exemple, amb això dels dinars de feina i els dinars de negocis, que jo no sé si això serà la ruïna per a alguns restaurants, sobretot a Madrid, que a Madrid estan molt acostumats. Amb les dietes i tota aquesta cosa més de salut s'estan reduint els dinars de feina d'aquests que es feien, no? De coca puro. Hora i mitja. No, i la crisi ha fomentat la carmanyola, i això és una altra forma. A més a més, la carmanyola també obliga o impedeix el desplaçament a casa. Hi ha molta gent que anava a casa,
es feia el dinar, recollia i tornava. Aquests horaris de partits que acaben a les 2 i tornen a reprendre a quarts de 5, ho trobo una mica... Això no crec que existeixi enlloc. No passa enlloc. El que passa és que heu de confondre que qui mana és la corba de demanda de l'empresa. O sigui, quina és la necessitat? Ho dic perquè nosaltres no solucionem tots els problemes. No. Vull dir que els hospitals estaran oberts 24 hores igualment, la policia estarà 24 hores, i els hotels també el que estigui servint el dinar haurà de dinar a les 11, perquè si no a l'hora que nosaltres volem que dini la gent... Els serveis, per dir-ho d'alguna manera, s'haurà d'estructurar en horaris entorns. Però els malalts hospitalitzats, els nens i els presidiaris, aquests dinen a les 12 i sopen a les 7. O sigui, aquests no han modificat. M'acabes de dir que a presó es dina a les 12? Sí, dinen 12 a 1 i sopen a les 7-8, com els nens al col·le i els malalts als hospitals, que hi ha el debat aquell de... Bueno, els malalts dinen sols perquè els familiars no poden acompanyar-los perquè estan... Hem de canviar l'horari dels malalts o els dels altres? Home, doncs potser que canviem els de la resta, no? O el debat que s'estableix en una casa amb nens petits quan arriba el cap de setmana. Aquest decalage de dir, què dinem a les 12 amb els nens que porten tota la setmana fent-ho al col·le o a les 3. O a les 3 sent un cap de setmana. Aquí hi ha una mica també de dalt a baix, no?, les famílies. Jo crec que el resultat ha de caure, perquè en termes d'eficiència a les empreses és fàcil demostrar que s'és més productiu amb un horari més coherent del que tenim ara mateix, i després jo crec que és una demanda general de la societat, més enllà dels, anem a dir, subjectes individuals que formen part. Per tant, jo diria que la iniciativa d'alguna forma ha de tenir una bona acollida, igual que la va tenir el tema de la campanya del tabac. Jo crec que es tracta de, bueno, a veure com es comença. Hi haurà sectors que, evidentment, no poden acollir-se a aquests horaris, però ara mateix totes les escoles plantegen un problema, i és que molts alumnes que es queden dormint a la classe. Però jo crec que és molt important la contribució dels mitjans de comunicació, perquè recordem, per exemple, no fa ni 2 anys que la Merkel va dir que el problema d'Espanya és que feien masses vacances. No sé si recordo d'això. Fan masses vacances. A Espanya el problema que hi ha és que fan masses vacances. En realitat, a Alemanya es treballa menys hores a l'any. El còmput d'hores anuals és inferior a l'espanyol i, per tant, nosaltres treballem més que ell. Per tant, el nostre problema no és que fem més vacances, sinó que és un problema de productivitat. Productivitat vol dir que en el mateix temps fem menys o fem més car. Llavors, el problema que tenim nosaltres és que estem habituats, amb això que dèiem abans del presencialisme, que dintre de l'hora de feina ho dediquem també moments a fer altres coses. Només cal mirar el Twitter o el Facebook de gent que saps que està treballant i que està tuitejant tonteries i dius, ostres, jo sé que estàs en hores de feina, tu no te n'adones que això no pots fer? Jo estic a classe a la universitat i els alumnes estan amb el mòbil a la mà durant la classe i penso, ostres, aquesta persona no és conscient que aquest temps que està perdent ara li costarà 3 vegades més el dia que hagi d'estudiar perquè ara no m'està escoltant el que estic dient, perquè ell està amb el mòbil. Per tant, nosaltres acceptem com a normal que en hores de feina fem altres coses. I el que hauríem de fer és, en hores de feina, fer feina, sortir abans, amb la feina feta, i poder fer altres coses. Llavors aquí entraríem també en un tema de tenir gent més feliç, més saludable, que faci esport, que no tinguem tants divorcis, potser, vull dir, més amb els fills, tot això... Natalitat. Més qualitat, més natalitat. És veritat, hi ha índexs que demostren, diguem-ne, menys índexs de natalitat. No, però estem a la cua. Però Catalunya i Espanya està a la cua de la natalitat. Algun efecte de tenir, també, això. És molt probable que siguin les jornades llargues. Hi ha molta gent que s'ho pensa 2 vegades en tenir un fill si té una feina, no sé, caixera de súper, com que som majoria diem caixeres, no? Les caixeres de súper... Les caixeres de súper fan, algunes d'elles, les que ja tenen fills els hi canvien entorn, però algunes d'elles fan de 8 a 12, entren a les 8, surten a les 12, se'n van a casa fins les 5 de la tarda i de 5 a 9 de la nit. Perquè és el tema de corba de demanda. Quan hi ha la demanda? La demanda hi ha al matí, que s'ha de... Sembla els horaris que va posar el franquisme a la gent que feia reforç de salari. Són uns horaris que perpetuen a la dona a casa perquè algú s'ha d'encarregar dels fills, no? I continuem associant que qui es queda a casa és la dona i, per tant, a entrevistes, ara fa poc coneixia un cas d'una alumna que deu tenir uns 40 anys i l'entrevista pràcticament eren preguntes personals. Quants fills tens, quina edat tenen, si es posa malalt qui va recollir-ho, quina independència tenen, estàs divorciades... Eren preguntes que ella va sortir al·lucinada perquè deia, ostres, això a un home no li fan. Llavors nosaltres tenim un comportament en què associem de forma natural que qui es queda a casa cuidant de la llar és la dona. Hem estudiat, tenim alguna dada
com pot afectar en aquest moment zero? És a dir, quan comenci realment l'adaptació d'un horari, què és el que primer, diguem-ne, haurem de vigilar, de cuidar, o què és el que primer saltarà, quina alarma sortirà? Home, potser la primera alarma serà des del punt de vista psicològic que fem en el nostre temps lliure. Potser aquest serà un punt molt important també, que això encara no s'ha tractat. Ara molta gent deu pensar, ja voldria jo tenir temps lliure. Però després, per altra banda, jo penso que sí que és bo el fet des del punt de vista salut, no? Dius, bueno, molt bé, si una persona té temps, pot anar a dormir, o almenys els nens poden anar a dormir més d'hores, persones adultes facin el que vulguin, però poden dormir més d'hora, es poden llevar sense son i poden esmorzar i anar a l'escola ben dormit i ben esmorzat, que això és molt important, vull dir, el rendiment escolar també, no? L'esmorzar a casa, Eduard, és molt important. És a dir, fer un esmorzar a casa fort. Però per esmorzar a casa has hagut de sopar molt més d'hora. Perquè si te'n vas a dormir amb la panxa plena, dors malament, mala qualitat del son, i l'endemà no tens son. Et prens un cafè quasi a l'ascensor i després ja surts a les 11 a fer un entrepà. És a dir, hem de sopar a les 7-8 per anar a dormir a les 11-12 de la nit, però llavors t'aixeques amb l'estómac buit i fas un bon esmorzar en família. Això és una mica el que fan els americans. Tots, sempre que veiem alguna imatge estereotipada, veiem esmorzars a les 7, quarts de 8. Potent. I, a més, per exemple, les pel·lícules a totes les cadenes és a les 8 del vespre. Per tant, lo normal és que tu sopis abans de les 8 per veure la pel·lícula i el late show, I és veritat que també, per exemple, jo ara que conec més el tema NBA o partits esportius, tots ells van a les 8, un quart de 9, com a molt tard. És l'hora tradicional. Que és ja a seure tranquil·lament a veure l'espectacle. I a les 10... Sortirem guanyant fins i tot els que fem l'Illa de Robinson, perquè estic segur que no acabarem a les 11 de la nit. Seria, evidentment, absurd. Els periodistes... És a dir, a veure, un periodista que segueix el president Mas, comença a les 8 del matí amb un esmorzar i acaba amb uns premis a les 12 de la nit, qualsevol periodista que segueix a qualsevol polític europeu comença a les 8 però acaba a les 5 de la tarda. I els diaris tancant a la redacció, el diari tanca a les 7 i aquests programes són de 8 a 10. Els diaris són dels pocs que en els darrers temps, excepte si hi ha una excepcionalitat, ja a les 8 del vespre ja tenen pràcticament tancades el 80-90% de les Però els mitjans de comunicació, per exemple, veiem notícies del cap de setmana que les trobem com a normals, que no ho són, les reunions, els partits polítics... No, està clar. La llotja del Barça recorda les desfilades soviètiques, tots hi ha uns senyors amb un abric, amb la bufanda i tots seguts un al costat de l'altre. Recordo, es tinc al cap, no m'agrada el futbol, però recordo una entrevista que li van fer a Laporta, que li van dir, escolta, des que ets president hi ha alguna cosa que trobis a faltar? I va dir, sí, em trobo a faltar veure els partits amb els meus fills. I dic, hòstia, ets el president del Barça i no pots veure els partits amb els teus fills? És molt fort. Per què? Perquè la societat adopta com una cosa normal, una cosa que no és gens normal. Per què veiem allà el president i l'alcalde i el no sé què, i el no sé quant, tots allà desfilant un al costat de l'altre? Perquè no poden estar d'una altra manera, o les famílies. Prepareu-vos, aneu-vos ja escalfant, perquè tot aquest any haurà de ser d'entrenament, perquè el moment zero pot arribar al setembre de 2016 i, per tant, a partir d'aquell moment tenim uns horaris molt més lògics i racionals. Gràcies per explicar-nos avui a tots quatre. Primera pausa, de seguida, després de la pausa, continuem amb més temes. Per exemple, avui parlem amb en Francesc Canosa. Ell intenta explicar la història del franquisme, postfranquisme, a través, ni més ni menys, que del Caliqueño.